de la por i de la violència de la qual som nosaltres les principals víctimes. Vosaltres sabeu què era Radio Colinas? Radio Colinas era una emissora de ràdio que es va dedicar a incitar l'odi entre els hutus i els tutsis i va acabar amb un genocidi. Pues aquí us presento a Radio Catalunya Colinas, perquè estan fent el mateix, només que d'una manera una mica més sofisticada. Eres terrorista.